Bé, molt bona tarda i el primer que he de dir és moltes gràcies. Jo en aquests darrers anys, des de fa bastants anys, estic més acostumat a rebre crítiques que no pas premis. I per tant estic més entrenat per fer rèplica a les crítiques que no pas per agrair reconeixements o distincions, en aquest cas, el fet que em feu soci d'honor del Fòrum Carlemany, cosa que us agraeixo de tot cor, com deia en Quim Masferrer, i a més us agraeixo que ho pugui compartir amb els doctors i germans Brugada. Hem coincidit amb altres actes, amb altres esdeveniments, però aquesta vegada estem més entre nosaltres per entendre'ns, i jo ho celebro també d'una manera especial, perquè a més dedicant-se al que em dedico jo, que és el món de la política, sempre va bé tenir cardiòlegs a prop. I després d'haver escoltat la faula que heu explicat, ara a més de cardiòlegs haurem de trobar especialistes ben a prop en verins. I ben a prop, ben enganxats. Bé, em dèieu que havia de fer una intervenció. Jo ho sento molt perquè no l'he pogut preparar. I no l'he pogut preparar i no vull que us considereu una desatenció, simplement perquè aquests darrers dies hem tingut una moguda bastant gran, com és més o menys públic i notori. He hagut d'estar molt concentrat en tot allò i en canvi volia ser-hi perquè ens havíem compromès tots plegats en aquest acte i, com us deia al començament, per mi és un reconeixement especial. Com que no ho tinc preparat, us diré 3 o 4 coses i alguna sobre actualitat que em sembla que poden tenir una mica d'interès en aquest moment per a totes les persones que ens acompanyeu. La primera és que, per mi la més important, és que tenim un país que està molt viu. Aquest és un país que té moltes tensions, no només arterials, té moltes tensions, té moltes desavinences, de tant en tant, masses, desencontres, té debilitats estructurals, les té, després hi faré alguna petita referència, té a vegades mancances d'aspiracions grans o d'obres col·lectives grans, a vegades ens passa això. Ens hem acostumat més a les individualitats que a les grans obres col·lectives, però no sempre, tot té excepcions. Bé, això és cert, no? La relació entre Catalunya i l'estat espanyol és una relació molt complexa, com veieu. El posicionament de Catalunya en el marc europeu també té una complexitat important. Tot plegat crea moltes incerteses, hi ha molts interrogants, això és veritat. Però no és menys veritat que aquest és un país que està molt viu. I crec que això és la clau per un país. Encara que tingui problemes, debilitats, tensions, enfrontaments, tot el que vulgueu, interrogants, incerteses, tot això, si està viu, té moltes possibilitats de sortir-se'n i d'anar endavant, moltes. I jo aquesta vitalitat del país la veig a tot arreu. M'hi passejo per tot arreu i la puc palpar, la puc tocar a tot arreu. I a més no és només en la gran ciutat o en les grans ciutats. Una vitalitat que es produeix en els pobles petits també, en el teixit associatiu, en el món econòmic, aquest món que vosaltres també representeu. A molts àmbits, en el món cultural, en el món esportiu, a molts àmbits de la nostra societat es veu que hi ha aquesta gran vitalitat. Fins i tot hi és en la política, que moltes vegades no dona la bona nota, diguem-ho clar. Fins i tot no passa l'examen. Per suposat estaria molt lluny de l'excel·lència. Molt lluny. Però fins i tot en l'àmbit de la política hi ha vitalitat. Hi ha errors molt grans, hi ha mancances també, però hi ha molta vitalitat. Nosaltres mateixos, ara hi fèieu referència, i ara ja parlo una mica més en aquest cas del que ha passat aquests darrers dies, en pocs dies, de fet en un cap de setmana, hem posat en stand-by un partit que tenia 42 anys d'existència i que, des del punt de vista del balanç general de 42 anys, ha fet un munt de coses per a aquest país, no totes ben fetes, evidentment, però n'ha fet un munt, i crec que el balanç és molt positiu, 42 anys, i en un cap de setmana hem posat en stand-by un partit així i n'hem creat un de nou, amb 2.800 persones que hi estaven participant, signe de vitalitat.
perquè quan una obra col·lectiva de tants anys queda en stand-by, el més normal és que hi hagi una gran decepció, que hi hagi una mica un amorrament a terra, que la gent quedi feta pols, això seria el més normal. I en canvi, el que ha passat aquest cap de setmana anterior és que, en aquest cas, en el món de la política, un munt de gent, 2.800 persones, han estat capaces de dir, escolta'm tu, això era important, s'han fet moltes coses, moltes d'elles ben fetes, segurament no totes, però nosaltres ara ens hem de posar completament al dia i hem de revitalitzar un projecte d'aquestes característiques. S'ha fet en un cap de setmana. Això és una prova de vitalitat, per exemple, en el món concretament de la política. Bé, us dic això perquè, com que jo denoto moltes d'aquestes preocupacions, incerteses, interrogants a nivell de país, val la pena que de tant en tant també ens mirem una mica a nosaltres mateixos, ara no parlo d'un projecte concret, sinó com a país, com a societat, i que no ens posem més cendra a sobre de la que toca i sobretot que també veiem on està aquesta vitalitat del país, aquesta fortalesa del país. Recordo, parlant d'això de les fortaleses, no de les debilitats, recordo que un gran polític del segle XX, que tots citem habitualment, que era en Churchill, Winston Churchill, els hi deien els britànics en els anys difícils de la Segona Guerra Mundial, els hi deia, quan el perill està lluny, no podem oblidar les nostres debilitats. Però quan el perill està a prop, no podem oblidar les nostres fortaleses. I jo crec que ara que el perill està a prop, no ens enganyem, el perill està a prop perquè el nostre país està intentant sortir-se'n per la part alta, per entendre'ns, intenta normalitzar-se des de molts punts de vista, després de segles de resistència, etc. Té un projecte que no tothom comparteix, però té un projecte amb majúscules, doncs ara que el perill està a prop, perquè això es combat, això no s'accepta, això es vol anul·lar, por lo civil o por lo criminal, ja m'enteneu, tot val, per carregar-se això, tot val, com s'està veient, i ara ja no és una sospita, alguns ja ho sabíem, ara ja és una evidència per molta gent, però bé, ara que el perill el tenim, perquè quan intentes una cosa molt gran no és neutre, doncs hem de ser conscients de les nostres fortaleses. Com que no puc estar molta estona tampoc per no abusar de la vostra paciència, jo us en citaré 3 o 4 de molt ràpides, de fortaleses d'aquest país, que jo no només les veig al llarg de la nostra història, sinó que les palpo ara. Una fortalesa, per exemple, ja que estem en un fòrum d'empreses i de gent d'empresa, una de les nostres fortaleses, que l'hem mantingut al llarg dels darrers com a mínim 200 anys, que vol dir una trajectòria llarga, és la capacitat que té aquest país i la seva gent emprenedora i treballadora de modernitzar de manera constant el seu teixit productiu i el seu teixit econòmic. Aquesta és una fortalesa. Perquè si us mireu al sud d'Europa, que són tots els nostres veïns, no tothom ha tingut aquesta fortalesa. En molts sentits, Catalunya destaca en aquest sud europeu, que és el nostre territori proper, en molts terrenys el nostre país destaca en l'àmbit econòmic per una vitalitat també i un esperit de modernitat i de posar-se completament al dia. I en aquests darrers 15 anys o 20, a més amb un afegit que no havia existit tradicionalment amb la intensitat que existeix ara, que és que hem sigut capaços, per primera vegada d'una forma molt evident, d'internacionalitzar a fons la nostra economia. Això és un abans i un després en aquest país. I s'ha fet en els darrers 20-25 anys, d'una manera tan intensa. Abans ja hi havia casos, ja hi havia exemples, però que el país en el seu conjunt es vagi obrint i volcant cap a l'exterior, això no passava. Jo, per exemple, algunes vegades combato una idea, quan es diu, alguns de vosaltres heu marxat fora i ens n'heu donat exemples, però quan es diu ara, hi ha molts joves del nostre país que han de marxar perquè aquí no troben feina. Això ho sentiu a dir i probablement a casa fins i tot ho podeu notar. I és cert, desgraciadament. Hi ha molts joves que han de marxar, o hi ha uns quants joves que han de marxar perquè no troben feina. Però atenció, no ens podem quedar aquí. Per primera vegada, i això no havia passat gairebé mai, ara una part dels joves que marxen d'aquest país no és perquè no tinguin feina aquí, és perquè les empreses catalanes estan invertint a països estrangers, igual que moltes empreses estrangeres havien invertit tradicionalment a casa nostra i havien portat treballadors i directius de les seves empreses cap aquí, ara passa al revés.
Ara hi ha moltes empreses catalanes que estan invertint a fora i que envien la seva millor gent a treballar fora i a dirigir aquelles activitats econòmiques. Per tant, és veritat la primera part, però no és tota la veritat. També s'hi ha de posar aquest altre punt, que vol dir que en l'àmbit econòmic estem no només modernitzant el nostre teixit productiu, sinó que l'estem obrint i que, a més l'estem situant a molts altres llocs del món. I aquest és un afegit en aquesta part, diguem-ne, de modernització del teixit econòmic. Una altra fortalesa, que no és gens menor, i que explica que aquest país se n'hagi sortit bé en condicions molt difícils, és com hem sigut capaços de rebre corrents d'immigració molt potents i que això no només no hagi trencat el país, sinó que fins i tot el país n'hagi sortit amb una alta nota de cohesió interna. Aquesta capacitat, diguem-ne, de rebre gent i que aquesta gent s'acabin fent el país seu, això és una gran fortalesa de Catalunya, que fixeu-vos que en societats teòricament més avançades que les nostres hi ha molts més problemes i moltes més tensions en aquest terreny. I això tradicionalment Catalunya ha estat capaç de fer-ho, des de fa, de fet, segles, i en els darrers anys, en les darreres dècades, d'una manera especialment importantíssima. Jo quan m'adreço a persones que moltes vegades no són d'aquí, en l'època que jo estava, per exemple, a la Generalitat, i venien visitants estrangers, etc., una manera que jo els tenia d'explicar el país i les reivindicacions nacionals d'aquest país era dir-los: no sabeu, perquè no us hi trobareu gaires vegades amb això que ara us diré, no sabeu que a Catalunya el 70% de les persones que viuen en aquest país tenen un origen o propi o proper, que vol dir pares o avis, no originàriament català. 7 de cada 10. Això és d'una dimensió de barreja extraordinària. No trobareu gaire societats tan barrejades com aquesta. I amb tot el que això significa des del punt de vista de tensions internes, de barreja de cultures, d'orígens, etc., doncs escolteu, la cohesió de la societat catalana aguanta. I no només aguanta, sinó que a més, en moltes ocasions això ho converteix en un factor diguem-ne, de riquesa, en podríem dir, de riquesa des de tots els punts de vista. No parlo només des del punt de vista estrictament econòmic. Per tant, aquest factor de com som capaços d'arribar a una societat molt mesclada, molt barrejada, de tenir un país relativament ben cohesionat, això és una altra fortalesa important que tenim a casa nostra. I la tercera, i l'última que us volia comentar també, aquest país no existiria si no hi hagués hagut molta gent que hi ha cregut. I aquesta és una gran fortalesa. En termes, diguem-ne, purament racionals, Catalunya i la seva llengua no haurien d'existir. I em direu, home, potser exageres una mica. Mireu-vos simplement uns quants quilòmetres al nord. A l'altra banda dels Pirineus hi havia una gran cultura, una gran llengua i una gran identitat, que era Occitània i la llengua d'oc. No dic que no existeixi, però és molt residual. Això és a pocs quilòmetres d'aquí. I a pocs quilòmetres cap al sud hi ha un fort sentiment d'identitat, un fort sentiment de país, de pertinença, un combat pels signes d'identitat bàsics que ha durat segles i que l'hem guanyat en gran part, no del tot, però en gran part l'hem guanyat, concretament la pervivència de la llengua, etc. Això què vol dir? Això vol dir creure en el país, i això és una gran fortalesa. I tot això junt és allò que us deia al començament. Tot això junt dona un signe de vitalitat que jo crec que en aquest moment és molt important, és crucial de cara als reptes que ens venen per davant. I destino els últims 3-4 minuts precisament a parlar-vos d'això, i ho faig davant d'una gent, el Fòrum Carlemany, que vull recordar que us veu distingir fa uns pocs anys enrere, en el moment de màxima efervescència del projecte sobiranista català, us veu distingir dintre de la necessària imparcialitat que tota organització ha de tenir, de respecte a les opinions internes, que sempre són diverses, us vareu distingir conjuntament amb moltes entitats camerals, empresarials d'aquest país, etc., us veu distingir per defensar clarament, i en aquest cas públicament,
el que després va ser, a través del manifest del FAR, doncs, aquella reclamació que s'adreçava a tothom, a dintre de Catalunya i a fora de Catalunya, de dir aquesta no és una reclamació estrictament política, aquesta és una reclamació ciutadana i també econòmica. El respecte en un país que vol exercir doncs, la seva pròpia voluntat i que d'una forma o d'una altra doncs, té dret a que aquesta voluntat li sigui reconeguda. Desgraciadament això no ha estat reconegut de portes enfora, és molt evident, no? Però el que sí que vull fer notar és que d'una forma o d'una altra doncs, hi ha un munt de gent, també en l'àmbit econòmic. No totes les opinions en economia són només de les molt grans empreses. L'economia és molt més que les molt grans empreses, molt més que això, no? I per tant el fet de que des del Fòrum Carlemany i des de tot aquest teixit associatiu, econòmic i empresarial català es reivindiqués aquest dret a decidir del poble de Catalunya, això crec que va ser una nota, diguem-ho així, va ser un acte doncs, també d'una potència no només comunicadora, sinó d'una potència doncs, vertebradora a dintre del país molt important. Em direu, que és el que em pregunten sempre a peu de carrer, no? Però tot això haurà servit d'alguna cosa? A mi això m'ho pregunten a tot arreu. Tot això servirà? Tot això anirà bé o no anirà bé? Hi ha gent que no ho pregunta, hi ha gent que et diu, escolta'm tu, això anirà bé. És una bona actitud. Em recorda també una altra, això no recordo de qui era, però és igual, però la frase sí que la recordo, i la recordo en aquest cas en anglès, deien if there is the will, there is the way. Si hi ha la voluntat, hi ha el camí. I aquesta gent que tenen aquesta actitud de, escolta'm tu, ja ens en sortirem. Aquí mateix me n'he trobat alguns que m'ho han dit abans de començar l'acte. No? Bé, això demostra que hi ha una voluntat ferma i que no es dubta en el sentit de que això doncs, tindrà una sortida i a més que ha de ser raonablement bona. També és cert que hi ha molta altra gent que aquesta claredat doncs, no la té o no la veu i que a vegades racionalment és lògic que no la vegin i que per tant doncs, estan en aquest neguit o en aquesta inquietud de a veure doncs, com acabarà això, a veure què passarà, etc. No? Jo, com que no tinc respostes màgiques per aquesta pregunta, no les tinc, i crec que no les té ningú, a més, no se li pot preguntar a ningú, no? Sí que en canvi us puc dir una cosa, i és que el que sí que estic convençut és que la sortida bona que pugui tenir tot això depèn, en aquest cas, en últim terme, de nosaltres mateixos. Quan es parla que és la tradició del catalanisme, la que ha fet gairebé tots els partits polítics catalans, durant moltes dècades, quan es parla de les terceres vies, com ens entenem amb l'estat espanyol, és el que hem intentat durant molts i molts anys, moltíssims anys. No? Fixeu-vos que sempre depèn de que hi hagi la voluntat d'un altre per acabar-se entenent. En canvi, el que tenim ara entre mans, en últim terme, si ens ho creiem i hi ha molta voluntat, això en últim terme depèn bàsicament de nosaltres. Que no vol dir que no tinguem problemes quan prenguem les decisions. Evidentment en tindrem de problemes i de tensions, segur. Però en últim terme depèn de nosaltres. Quan un poble exerceix la seva voluntat i l'exerceix fins a les últimes conseqüències, depèn d'ell. La gran pregunta, per tant, no és quina sortida té això. La gran pregunta és quines fortaleses internes tindrem a casa nostra i quina capacitat de traduir aquestes fortaleses políticament tindrem, i aquí evidentment hi ha dubtes, com perquè al final, si estem decidits a arribar-hi, hi puguem arribar. Aquest és el gran tema. I això, doncs, tampoc tinc la resposta. Algunes experiències, i algunes recents, podrien induir, per exemple, a pensar que no serem capaços de traduir en la política, i és necessari fer-ho, una aspiració prou forta a nivell de país o a nivell nacional. Aquest interrogant hi és, jo ho admeto. Però també tingueu en compte una cosa. La política d'aquest país és molt jove. I per tant, Quim, estem aprenent. Estem aprenent. Perquè si us ho mireu en perspectiva històrica, només fa 30 o 40 anys que estem fent política de debò. O mig de debò, vaja, digueu com vulgueu. No? I si us ho mireu amb una mica més de perspectiva, dels últims 300 només n'hem pogut fer d'autèntica política, més enllà d'espavilar-se i de guanyar-se la vida i d'oblidar-se de tot el tema col·lectiu i de tirar pel dret, més enllà de tot això, que aquest país ho ha sabut fer molt bé,
en els últims 300 anys potser n'hem tingut a tot estirar entre la mancomunitat, els primers anys de la República, que no van ser tots, i aquests últims 30 o 40 anys, doncs escolteu, 50 dels últims 300. I tota la resta, l'única política que s'ha fet en aquest país, la que s'ha fet en els ajuntaments, alcaldessa, el president de la Diputació, en els ajuntaments. És l'única que podien fer, en els pobles, en les viles, en les ciutats, però a nivell nacional no se n'ha pogut fer. Per tant, estem aprenent també en aquest sentit. Això no ho disculpa tot, ni serveix d'excusa per tot, en absolut, però simplement com a conclusió, ja que estem en un fòrum que es basa en l'aprenentatge i en l'intercanvi de coneixements i en el benchmarking i en les capacitats d'aprendre dels uns als altres, d'aprendre dels errors d'uns que ja els han comès per no cometre'ls als altres si es pot evitar, etc. Doncs deixeu-me acabar en aquest sentit. Estic no plenament, però força convençut que també la política d'aquest país arribarà un moment en què sabrà estar a l'alçada de les aspiracions i dels anhels del poble de Catalunya. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo li demanaria... Jo crec que podem aplaudir una mica més, Sí. I tant. Entre d'altres coses perquè per no portar res preparat... Déu-n'hi-do, Jo, president, li volia demanar, ho he fet amb els germans Brugada, si es podria seure aquí un momentet i tenim... Ostres, no sempre seus amb l'Artur Mas? Vull dir que... Ni amb el Mas Ferrer. Li deixo el micro. Moltes gràcies. Em sap greu, només hi ha aigua. Una mica? Sí. Dic, algun empresari deu haver-hi aquí. Ja estem acostumats a estar per aigua, no? Sí, això és veritat. Això és veritat. Això és veritat. Ara... És una entrevista a cor obert, això? No. Des que vaig fer la marató amb la Terribas que m'embalantono amb qualsevol cosa. Ara l'estava escoltant amb el tema del que la gent li pregunta. I és curiós perquè a mi també m'ho pregunten, pobre de mi. Jo sóc un pobre pallasso que haig de saber, jo. Però la pregunta és, anem bé? Avui aquest vespre? No. Ja m'entén. Avui anem molt bé. Ja sabem on hem d'arribar. La pregunta és, ara anem bé? Anem bé. Podríem anar millor. M'ho temia. Diguem un positiu. Home, diguem un positiu. Perquè segons com respongui aquesta pregunta, doncs no faré honor al missatge que jo volia transmetre aquest vespre aquí. Per tant, podríem anar millor, és cert, no ho podem negar, és evident, però si ens ho mirem la perspectiva no de 300 anys, sinó de 3, no més de 3, des del 2012 fins ara, doncs Déu-n'hi-do la feina que s'ha fet en aquest país, Déu-n'hi-do com ha canviat la mentalitat de molta gent, Déu-n'hi-do. Tant de bo aquest canvi de mentalitat sigui irreversible, que no sigui de tornada enrere, tant de bo. Això també depèn de nosaltres. Vol dir que hem pujat un munt de graons en molt poc temps, i si no ens posem del tot nerviosos i no desconfiem plenament de nosaltres mateixos i no ens dediquem a fer-nos la guitza a dintre, no cal ser més explícit, doncs podem anar millor i anirem millor. Però anem bé? No sé, digui'ns que anem bé, sisplau, president. Jo bàsicament necessito saber que... Anem de conya. Anem de conya, ho tenim, ja ho tenim. Ja està! Perfecte. Ara, aquí... Don't worry, be happy. Sí, tant. Amb aigua, hi ha aigua per això. Aquest és el problema. No es conformes perquè no vol. I tant com sí. Però crec que no ens hem de conformar, oi que no? No, senyor. No, per això estem on perquè estem. no volem conformar-nos. Exacte. Està bé, doncs anem bé, tirem milles. Aquí tenim empresaris gironins i com que anem bé, assolirem el nostre país, hi haurà un dia que tindrà un estat propi, perquè anem bé, com vostè ho ha dit, és el titular, el president Mas ha dit que anem bé, que anem de conya, punt avui, de demà. Com afectarà això, aquest anem bé, un estat propi
i tenim empresaris gironins. Com afectarà això als empresaris gironins? Com el conjunt dels empresaris, jo diria de les empreses. No és només els empresaris, són les empreses, que vol dir els empresaris i els treballadors. Una empresa és el conjunt de tot plegat, no? Com els hi afectarà i, per tant, el teixit econòmic del país? Doncs, escolteu, mirem simplement una mica al nord, no cal anar molt enllà, mirem una mica al nord, mirem països de la nostra dimensió geogràfica, territorial, Dinamarca? Per tant, països de 30, 35, 40, 45.000 quilòmetres quadrats, mireu països com el nostre des d'un punt de vista de la demografia, de la gent, països d'entre 5, 6 fins a 10 milions d'habitants, mireu-vos aquests països i feu-vos les preguntes següents. Aquests països, quan estan ben gestionats, són capaços de tenir economies modernes posades al dia i nivell d'aturs que estan gairebé sempre per sota del 5 i del 6%? Resposta, sí. Aquests països són països que tenen estats del benestar molt potents, són els països on quan una persona neix té la garantia de que tindrà uns alts nivells de seguretat i de protecció, perquè hi ha una política social en aquests països que trava molt els drets bàsics de les societats. Són països on les pràctiques democràtiques normalment es converteixen, no sempre, però en bones pràctiques, on quan algú fa una falla molt gran al final plega, per exemple. O sigui, ja està respost. O sigui, anem bé i anirem encara més bé. Són aquests països. Aquests països són així. Són democràcies amb una base de qualitat molt gran, són estats del benestar molt potents, dels millors del món, són països amb economies molt dinàmiques, capaços de crear ocupació, normalment capaços de tenir, a més, nivells salarials bons, són economies molt obertes, són països on la universitat, la recerca, la formació professional són claus, són economies normalment de base industrial, són economies de base industrial innovadora i exportadora. Recordo una vegada que un personatge americà els hi va dir als americans i en definitiva a tot el món, no? Si vols viure el somni americà, if you want to live the American dream, vés a Dinamarca. Go to Denmark. Ara m'ha deixat parat. Ah, carai. No, home, esclar, perquè no els hi va dir vés-te'n a Califòrnia, no els hi va dir vés-te'n a Delaware, no els hi va dir vés-te'n a Massachusetts, els hi va dir vés-te'n a Dinamarca. Doncs ara imagineu-vos que un dia puguem dir, si tu vols viure el somni europeu, que és un somni de pau, de prosperitat, de benestar, etc., vés a Catalunya. Hosti, no us heu sentit molt bé ara? Sentint això? Però això és possible. Sí. Això no és impossible. M'ha quedat clar i més m'ha tranquil·litzat amb aquest anem bé, amb tots els pros i totes les acotacions que hi havia per mig de la resposta. També a nivell empresarial que anirem encara més bé, aquest mirall del somni americà vés a Catalunya. Però permeti'm a títol personal, perquè fa uns anys enrere el vam veure amb el tema d'aconseguir un estat propi, fer un pas endavant. Ara, fa uns mesos, va fer un pas al costat. I a nivell de mitjans, ha fet un pas enrere. No té la sensació d'estar ballant una mica la llenca? Però si no et mous... M'entenen el que vull dir? Sí, no, ho he entès perfectament. Ho he entès perfectament perquè no ho he d'entendre, ho practico. I per tant no és de paraula, això, és per la via dels fets. És una mica... Izquierda, izquierda, derecha, derecha, delante, detrás, 1, 2, 3. Jo amb algunes coses he fet un màster i estic prop del doctorat. Amb quines coses? Amb la CUP. El president diu ara, No, però segurament... Parlo de màsters i de doctorats. Sí. I segurament aquesta cosa d'anar fent gestos, no? És a dir, ara cap aquí, ara cap allà, la sensació que estàs ballant una sardana i que no saps com acabarà això, no? Bé, ara més seriosament. Jo crec que en situacions excepcionals les actituds i les decisions, per tant, que són conseqüència de les actituds, les decisions, no?
també han de ser excepcionals. Excepcionals en el sentit no d'excel·lents, simplement de no normals, no estàndard. Si tu et trobes en una moguda com la que tenim en aquest moment a Catalunya i pretens resoldre les coses que tenim sobre la taula amb els clixés de la política tradicional autonòmica, per entendre'ns, ens en sortim segur. Si ens enfrontem a les decisions d'ara amb els clixés de la política tradicional de quan tens un problema mires cap a un altre costat, qui dia passa any empeny, vas deixant apilar els problemes a sobre de la taula, procures a veure si l'adversari comet un error i així tu no risques gens, qui no risca, etc. Qui no risca no pisca, etc. Tot això, si tenim aquesta mentalitat, no ens en sortim. Del repte que tenim, ens en sortim de la vida diària, ens en sortim dels temes ordinaris, però del repte que tenim a sobre no ens en sortim, si no és amb actituds molt diferents. I jo, modestament, he intentat, quan calia donar un pas endavant, donar-lo. Sempre ho he fet quan creia que hi havia majories socials àmplies que arrossegaven i que impulsaven en aquest sentit. És a dir, no ho he fet com un llop solitari, sinó intentant posar el termòmetre del que estava passant a Catalunya, en el carrer, en les institucions, una mica a tot arreu. Quan s'ha hagut de fer un pas al costat, també ho he fet, és veritat, perquè al final crec que és important que s'entengui que quan tu tens un repte col·lectiu de la magnitud que té aquest país, ni les entitats ni les persones passen pel davant de la resta, sinó que hi passa el projecte en el seu conjunt. Si no ets capaç d'identificar això i d'actuar en conseqüència, doncs després no ens queixem si les coses tampoc ens surten com pretenem. I això és el pas endavant i el pas al costat. I el pas enrere... I ha fet també una miqueta un pas enrere. Això és a dir, a nivell de... Sí. Fins i tot va pels llocs sense preparar-se els discursos. I el pas enrere és millor fer-lo abans que te'l facin fer. Ah. Sempre. Ja li veig, ja. Sí, és a dir... Això val per tot, no només per la política. Ah, sí? Sí, val per tot. O sigui, sempre has de... Abans que et facin fer un pas enrere, l'has de fer tu. Sí. Jo crec que sí, vaja. Perquè com que l'acabaràs fent igualment... Clar. Això està molt bé, Si l'alternativa fos no fer-lo, doncs pots evitar-ho, no? Però si l'has d'acabar fent, fes-lo per voluntat pròpia. Oi n'estem aprenent de coses, que n'estem aprenent moltes de coses avui. Sí, sí. I escolti'm, no sé si tenim... Jo estic molt a gust aquí ara, no sé... Teniu tard? El sopar quina hora el teniu? Que tiri, diuen que tiri, no? Permeti'm, només el president Puigdemont. És a dir, parlàvem de pas al costat i va pensar, aquest pas al costat va pensar amb l'alcalde de Girona, gironí, i què hi va veure en el president Puigdemont? Que era de Girona. Aquesta és la resposta fàcil, no? Aquesta és la fàcil. I Girona més. Però vull dir, amb aquesta regla de 3 també ho podria ser en Hosmar, que és gironí també, No, vull dir, amb tots els respectes. Gironí. O vostè. Ostres, no aniríem molt malament. No ho sé. No aniríem pas bé. Cadascú ha d'ocupar el lloc que li pertoca. I li diré una cosa, i un abans que et facin fer un pas enrere l'has de saber fer tu. Ja he pres alguna cosa. Jo també he pres alguna cosa, ja. President Puigdemont. President Puigdemont. Home, primer, per acotar bé l'àmbit de la decisió, tingueu en compte que, a diferència del que passa en el govern espanyol, on el president del govern espanyol pot ser un no diputat o diputada, per tant, un extern de la cambra, en el cas de Catalunya això legalment no és possible. Per tant, ha de ser un dels 135 diputats o diputades del Parlament de Catalunya. No pot ser un altre. Ha de ser d'aquells 135. Per tant, en aquest cas s'havia de focalitzar sobre 135 persones. I d'aquestes 135 era lògic que si jo que era el candidat de la majoria per aspirar a la presidència i que havíem guanyat clarament les eleccions, encara que no teníem la majoria sols, era lògic que si no podia ser jo fos algú d'aquella majoria del 62. Abans heu citat una persona que ho podia haver sigut. La Muriel. Sí. La Muriel ho podia haver sigut. Ara, a vegades les coses van com van, no? I la Muriel segurament es va arribar a la conclusió de que podia fer un millor servei
com a presidenta de la comissió que havia d'impulsar tot el procés constitucional català, perquè era una persona de molt consens i de molt prestigi i de molta credibilitat. I aleshores, podent-ho ser un altre, jo em vaig fixar amb el ara president Puigdemont, abans en aquell moment alcalde de Girona, en Carles Puigdemont, m'hi vaig fixar per 2 o 3 raons. Primera, perquè era alcalde i per tant estava acostumat a gestionar problemes en el dia a dia i a més en el món públic, perquè de problemes en el dia a dia en gestionem molts, molta gent diferent, no? Però el món públic té les seves normes de conducta, s'ha de tenir una mica d'experiència, perquè té els seus codis de conducta, això, no? I ell això ho tenia i a més se n'havia sortit en condicions no fàcils. Penseu que en Carles Puigdemont va arribar a ser alcalde de Girona quan Convergència mai havia tingut l'alcaldia de Girona, des de l'any 1979. Per tant, era el primer que hi arribava i no havia sigut una aventura gens fàcil. I és el que ho havia aconseguit al costat de molta altra gent. Segon, era una persona que des d'un punt de vista del projecte sobiranista o independentista català era d'una evidència total. Des de feia 30 anys, des que era molt jovenet, ell treballava en aquest sentit i per tant era una persona que en aquesta línia no oferia escletxes, donava la màxima coherència i la màxima credibilitat. I la tercera raó, que aquesta ja era més personal meva, més subjectiva si voleu, era perquè en els darrers temps jo l'havia sentit parlar davant de reunions del partit, davant de discursos que ell feia, etc. I jo em fixava que era un home que deia coses interessants. I com que això no passa sempre, vaig pensar, una persona que té experiència, que és coherent des del punt de vista del que vol aconseguir aquest país i que en aquest sentit tindrà la màxima credibilitat i que a més diu coses interessants... I que és gironí. Com dirien en castellà, a mayor abundamiento, doncs hi havia un munt de qualitats que l'adornaven i crec, i ho dic també amb tota la modèstia i tota la humilitat, crec que no va ser un error, sinó que va ser un encert. Ara gairebé, després de parlar d'ell i del per què, ho està fent bé? Ho està fent de conya. Ja tinc el titular. El Ho president està fent, no, Puigdemont us ho dic en sèrio, ho està fent conya. molt bé. Ho està fent molt bé perquè tingueu en compte una cosa, i ara no ho dic per escombrar cap a casa, però tingueu en compte que convertir-se en president de la Generalitat en 24 hores, no en 9 anys com em va costar a mi, Sí. que vol dir que Sí. ja sí que pots aprendre, molt. No? Convertir-se en president de la Generalitat en 24 hores en la situació actual, amb una Generalitat ofegada financerament, amb un munt de problemes ja propis de l'acció de govern, però en aquest cas agreujats per la situació econòmica i social del país, amb una disfunció de relació amb l'estat espanyol enorme, del qual en gran part encara depenem, no? Amb una coalició interna que no és fàcil de gestionar. Tot això de Junts pel Sí és una gran operació política, però té la seva complexitat interna. Sense una majoria clara en el Parlament de Catalunya, com s'ha demostrat amb el tema dels pressupostos pocs mesos després de tot allò, malgrat els pactes signats. En aquestes condicions, sortir-se'n com se n'està sortint té molt mèrit. I us ho diu una persona que sap una miqueta de què parla. No? S'hi veu una altra vegada, president de la Generalitat? No. Hòstia, això és... No? En aquest cas no cal afegir-hi cap comentari. El no és no. La futura primera ministra britànica ha dit Brexit means Brexit, no? Doncs que en aquest cas és... I això s'ha entès ràpid, no? Sí, tant. Brexit vol dir Brexit. Doncs ja està, significa Brexit. Però és no. No, és no. O sigui, no hi ha ni d'aquesta aigua no en veuré, no es pot ni dir això. Esclar, jo no domino totes les variables que es puguin produir en aquest país, però si em pregunteu per la meva voluntat, per la meva actitud respecte a això, pels meus plans, etc., no són de tornar a la presidència de la Generalitat. Perquè si jo hagués de tornar allà voldria dir que això ha anat molt, però molt malament. No torni. No val la pena. No torni perquè anem bé, no... No val la pena.
I si en lloc d'anar molt malament, anés molt bé, doncs en lloc de tornar a la Generalitat, potser algun dia tornaré a la República Catalana. Carai! És una petita diferència. Sí, la Generalitat no, però la República Catalana... No sé quin titular triar, perquè en van sortint, Està bé. O sigui, la Generalitat no, però presidir la República Catalana, la futurible República Catalana, que anem bé per aconseguir-la, per tant, això vol dir que s'aconseguirà, això no ho descarta. Això no se sap mai. Escolti'm, ha estat un plaer, en nom del Fòrum Carlemany, que hagi vingut avui aquí. Crec que hem après molt amb la seva ponència, tot i no està preparada. També aquí ens ha dit unes quantes coses interessants. El president de la Generalitat m'ha dit que no, però permeti'm que li doni les gràcies per tot el que va fer quan ho era. I només una cosa. No, és que ara m'ha fet gràcia. Jo quan una cosa em fa gràcia l'haig de dir, és que no me la puc guardar. No, que pensava que vostè és Mas. No, vostè és Mas i jo sóc Mas Ferrer. O sigui que... Dic, potser és l'única cosa que el guanyo, el president Mas. Tant que sí. Amb l'única. Moltíssimes gràcies. I amb cabell, i amb serrell. Gràcies, de veritat. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Merescudíssim. De veritat, moltes gràcies.